El conjunt de canvis ambientals que s'estan donant avui en dia al nostre planeta, que inclouen la degradació dels sòls, el canvi climàtic o l'extinció massiva d'espècies, es coneix com a canvi global i és un risc important pels ecosistemes i per a les nostres societats. A Catalunya, el canvi global afecta especialment els sectors agrícola, forestal i de jardineria, essent especialment problemàtic quan s'han de realitzar plantacions arbòries de secà, efectuar reforestacions d'espais degradats o mantenir zones ajardinades. Un dels principals factors que impedeix l'èxit d'aquestes reforestacions és l'estrès hídric que pateixen els plançons durant el primer eixut estival. Landlife Company és una empresa que ha desenvolupat un sistema conegut com a Cocoon, que augmenta de forma destacable la supervivència i el creixement dels plançons durant aquest moment crític, especialment en zones àrides i semiàrides. Però abans d'explicar el Cocoon, intentem anar a l'arrel del problema. Per què ens cal reforestar? Hi ha diversos motius, però un dels més clars és protegir el sòl. La capa viva de la Terra, que anomenem sòl, és la que sosté la majoria de la vida al nostre entorn. Si el sòl es degrada, comencen molts dels problemes ambientals que patim avui en dia. El sòl és un recurs natural que sosté els ecosistemes terrestres i que a més ens proveeix d'aliments, entre moltes altres coses. El problema és que les activitats humanes el pressionen excessivament i això comporta la seva degradació. Un exemple molt representatiu dels problemes de degradació és l'erosió hídrica, que afecta especialment a les zones semiàrides, incloent la regió mediterrània. Per tant, és un problema molt proper a nosaltres. En l'àmbit forestal, la degradació per erosió hídrica es pot compensar o corregir mitjançant actuacions de reforestació de repoblacions forestals, utilitzant diferents tècniques. Les reforestacions ens ajuden a conservar el sòl, enriquir-lo de matèria orgànica, evitar que s'erosioni. També afavoreixen la biodiversitat. Però, com hem dit abans, a causa del canvi global, cada vegada és més difícil realitzar reforestacions i restauracions, especialment quan no tenim accés a l'aigua. Normalment, les reforestacions són costoses i poc eficaces. Si no es cuiden, la mortalitat és molt alta. I si es cuiden, els costos es disparen. Per sort, en els darrers anys, s'han anat desenvolupant tècniques innovadores per millorar aquesta situació. Per donar resposta a les limitacions dels projectes de restauració, especialment en el que fa a l'establiment de les noves plantacions, vam plantejar un projecte live demostratiu de GreenLink, en el que hem plantat utilitzant el Cocoon i comparant-ho amb els mètodes tradicionals en diferents indrets de la conca mediterrània i també de les Illes Canàries, cobrint un rang de temperatures i precipitacions que van des dels 200 mil·límetres o inclús menys en les Illes Canàries fins aproximadament als 700-800 mil·límetres a les plantacions que hem fet a Grècia i a Itàlia. Totes aquestes plantacions les hem fet en col·laboració amb propietaris forestals, amb propietaris agrícoles, hem plantat espècies arbustives, espècies arbòries, espècies agrícoles i forestals, i hem fet el seguiment de diferents paràmetres de creixement i desenvolupament de les plantes. En una segona fase, amb l'experiència acumulada en aquestes proves pilot, hem plantat en projectes a gran escala en la col·laboració d'institucions públiques, ONGs, empreses privades. En general, el que hem vist és que el Cocoon realment ajuda a millorar l'eficiència dels projectes de restauració, augmentant la supervivència dels plançons plantats i ajudant també en un major creixement. Això és especialment cert en les zones més àrides, com les plantacions que hem fet en les Illes Canàries, on tenim diferències que van més enllà del 80% respecte als sistemes tradicionals. Les plantacions del projecte GreenLink a Catalunya s'han realitzat al Bruc, en una zona degradada i de difícil accés al públic. Per tal de facilitar el coneixement de la metodologia Cocoon al sector forestal i agrícola, el CREAF, en col·laboració amb la Fundació EMIS, ha realitzat un projecte demostratiu a Can Moragues, seu de la Fundació EMIS a la comarca de la Selva, on es poden visitar fàcilment 3 plantacions demostratives que comparen alzines,
oliveres i freixes plantats amb cocun i sense, en un recorregut de menys d'1 quilòmetre de llargada. Les plantacions demostratives de Can Moragues han tingut per funció principal mostrar al sector aquesta metodologia de manera pràctica, propera i amena. S'han realitzat multitud de jornades per a diferents públics, a més de materials divulgatius i difusió en mitjans de comunicació. Però a més de tenir un ús didàctic, les plantacions, realitzades en un ambient més humit que la majoria de testos anteriors, han servit per explorar l'eficàcia d'aquesta tècnica en ambients menys àrids. Als camps experimentals de Can Moragues s'han realitzat les següents mesures per les plantes de cada parcel·la demostrativa: la supervivència, el creixement, l'estat de salut i la longitud de les arrels. També s'han fet un seguiment dels cocuns, on s'han mesurat i avaluat la durada de l'aigua dins de la cubeta, la degradació dels dispositius amb el pas del temps i la fauna trobada dins de la cubeta. Els resultats obtinguts durant aquest projecte demostratiu són positius, sobretot en quant a creixement i també en quant a supervivència. Però també ens indiquen que cal ser cauts en l'utilització de la tècnica cocoon en zones més humides, perquè recordem que aquesta tècnica s'ha provat sobretot en ambients molt àrids, que és on realment funciona molt bé. Durant els primers 6 mesos, els resultats obtinguts a nivell de creixement van ser molt positius, amb més d'un 50% de creixement en els arbres amb cocoon, i també positius a nivell de supervivència, especialment en alzines, que doblaven la supervivència quan tenien cocoon. L'estat fisiològic també era millor. Però a partir d'aquests 6 mesos hem anat observant una reducció paulatina d'aquests resultats positius. És a dir, segueixen sent positius, però ho són menys. Per exemple, el creixement que rondava el 50%, ara mateix, al cap d'un any, és aproximadament un 30% superior. I també la supervivència d'alzines, que era el doble quan tenien cocoon, ara mateix és un 50% superior. Llavors, creiem que aquests resultats, que són positius, però potser estan al límit de la viabilitat econòmica, es deuen sobretot a la ràpida degradació que pateix el cocoon en aquestes zones, perquè la humitat afavoreix que l'aigua que hi ha continguda dins de la cubeta es pugui escapar més fàcilment degut a que s'estova el material i també és foradat per alguns sapròfits, per exemple, i també sobretot els protectors dels arbres, que són de cartró, es dobleguen amb facilitat i també es degraden molt ràpidament quan hi ha humitat. Això perjudica el creixement i la protecció de les plantes. Per tant, creiem que el cocoon té potencial, però potser per utilització en aquest tipus de zones requeriria d'alguna adaptació per ser més resistent a la degradació per humitat. Aquest projecte demostratiu ha permès acostar al sector forestal i agrícola català una eina innovadora, sostenible i que ha obtingut resultats molt engrescadors en replantacions i reforestacions de zones semiàrides arreu del Mediterrani. Els resultats obtinguts en l'experiència de Can Moragues indiquen que el cocoon promou el creixement i la supervivència en zones més humides, però necessita algunes millores estructurals per a ser realment eficaç en aquest context. En tot cas, aquesta tècnica, que va desenvolupant millores constants en el seu disseny per tal de ser més eficient, econòmica i sostenible, és ja a dia d'avui una alternativa interessant per aplicar en restauracions ecològiques o plantacions en zones amb baixes precipitacions.